Formatges Muntanyola treballem elaborant amb 4 varietats de llet, de cabra, vaca, ovella i búfala. Tenim la sort de disposar d'un ramat propi, de cabres de raça murciano-granadina, i això és molt positiu per nosaltres perquè ens permet tenir un control des de l'inici del procés, del que mengen les nostres cabres fins al moment de la munyida per després transformar aquesta llet en els nostres formatges. Vol dir tenir una bona qualitat de llet, perquè la llet és fresca, la gastes cada 2 o 3 dies. Aquesta explotació té la raça murciano-granadina, que és una raça molt lletera, i que està extesa sobretot pel sud d'Espanya. I aquí tenim moltes explotacions que tenen aquesta raça. Són les cabres més lleteres, podríem dir, d'aquí de les races autòctones de la península ibèrica. Són pràcticament els que fan més llet i s'adapten bé. A més, és una raça que, com que tota la conca del Mediterrani hi és, i aquí també estem al Mediterrani, doncs s'adapta molt bé a aquest medi. Sí que aquí fa més fred que al sud, però aquí han generat com una segona capa de pèl, un borrissol molt evident a l'hivern i que ara, a la primavera, cau. Aleshores, aquesta explotació està dins d'un nucli genealògic que es diu Capri Gran i que vetlla per la continuïtat de la qualitat de la raça. Aleshores, pel fet d'estar amb Capri Gran, aquí cada mes venim a fer control lleter, es fan un control de parideres, agafen els números dels animals que pareixen i això genera molta fiabilitat de les dades que anem agafant cada mes de la producció mitjançant el control lleter. I aquesta precisió de dades fa que puguem sortir amb un rànquing que és aquest que surt la nostra explotació en el número 3 de Capri Gran, del rànquing.